Doncs bon dia a tots els seguidors de les històries de Menja-rates. Avui amb una nova entrega dedicada a un personatge que m'agrada moltíssim, Esclarmont de Foix. Li hem posat un epítet, un adjectiu que l'acompanya. La Valenta. Per què? Ho veureu perquè li diem o li dic la Valenta. Segur que molts de vosaltres, gent de la Bressola, mainatges de la Bressola i visitants de Perpinyà, espero que sigueu molts, alguna vegada heu pogut visitar, tenir el plaer de visitar el Palau Reial de Perpinyà, que és aquest imponent, immens edifici començat a construir a finals del segle XIII sobre el Puig del Rei, el puig que domina la vila de Perpinyà. Avui en dia, una part important d'aquest conjunt militaritzada, però l'altra part visitable i oberta a tothom. Podeu observar un petit detall que us expliqui, en tot cas un dia dedicarem un petit capítol al Palau Reial. Avui en dia, si espieu la imatge, veureu que l'entrada se fa just a davant de la Torre de l'Homenatge, del pont d'entrada a l'edifici del Palau, a la part inferior esquerra de la vostra imatge. Antigament, a l'època medieval, l'entrada es feia pas per aquí, sinó que es feia a la part superior de la imatge, on hi ha més o menys el mot coneixeu, aquí hi havia un camí, una rampa que anava ascendent a poc i voltejant l'edifici i els seus murs per arribar fins a la porta d'entrada. El naixement d'aquest camí era aproximadament on avui en dia hi ha situat la plaça, o hi ha situada la plaça de les Esplanades. Doncs aquest és un dels diversos palaus, dels diversos llocs on va viure la nostra protagonista, Esclarmonda de Foix. Qui era Esclarmonda de Foix? Filla dels comtes de Foix, va ser anomenada així perquè la germana del seu besavi va ser una Esclarmonda molt coneguda, Esclarmonda de Foix, una coneguda cap de l'església càtara i un personatge que va tenir molt a veure també amb la història del Montsegur i del final del catarisme al segle XIII. Doncs Esclarmonda és una dona, una nina, en aquell moment, que neix a la família comtal de Foix. No sabem exactament quan. Hi ha fonts que apunten al 1255 i d'altres que apunten al 1260. El que sí sabem és que, i sabem l'any concret, el 1272, se va casar a Barcelona amb el fill del rei Jaume I. El rei Jaume I i la seva esposa, va tenir diverses esposes, però amb la seva esposa Violant d'Hongria va tenir ple de fills i un d'aquests fills se va dir Jaume com el pare. En Jaume, com que no era el primer dels fills, li van deixar un petit privilegi que en aquella època era pas corrent, que escollís la seva companya de vida, que escollís muller, i va decidir casar-se amb Esclarmonda de Foix. Seguint les dades que tenim, Esclarmonda es podria haver casat, per tant, entre els 12 i els 17 anys. 12 direu, mare de Déu, és molt joveneta, era molt joveneta aquesta noia. Sí, era molt joveneta, però era habitual que les nines de la reialesa, de la noblesa, se casessin entre els 12 i els 15-16 anys. Era una cosa que passava sovint. Jaume II, que el teniu a la dreta de la imatge, i Esclarmonda se van casar en aquest edifici que teniu a l'esquerra de la imatge. El Palau Reial, igual que hi havia el Palau Reial de Perpinyà, doncs existia el Palau Reial Major a la ciutat comtal de Barcelona, i això és el que queda d'aquest edifici, i aquest és el lloc on se van casar en Jaume i l'Esclarmonda. En Jaume i l'Esclarmonda van tenir 6 fills. I vull que feu el polit, molta atenció, perquè el moment que ens interessa precisament, la data és el 1285. Doncs el 1285 en Jaume i l'Esclarmonda, recordeu que Esclarmonda seria molt joveneta, ja havia tingut en Jaume, que es va fer frare franciscà al convent de Sant Francesc d'aquí Perpinyà i va renunciar als seus drets a ser rei de Mallorca i comte de Perpinyà, comte del Rosselló, Sanç, que va ser el rei que va succeir a son pare Jaume II, Ferran, que no va ser rei, però sí va ser el seu fill, en Jaume III, Elisabet,
Sança de Mallorca i en aquest moment, el 1285, encara no teníem a Felip de Mallorca, que es dedicaria a la vida religiosa. Doncs bé, Jaume i Esclarmonda, a partir del 1275, es convertiran en reis de Mallorca i comtes del Rosselló i d'altres propietats, perquè el rei Jaume va decidir dividir tots els seus regnes entre els dos fills mascles que li havien quedat, en Jaume i en Pere. Si heu visitat el Palau Reial de Perpinyà, sabreu que hi ha una part just al darrere de la gran sala de Mallorca, que s'anomena la Lòtgia de la Reina. En aquella època, quan Esclarmonda i Jaume van començar a ser reis, el Palau Reial de Perpinyà era pas acabat. S'estava construint i, per tant, sembla que tota aquesta part de la Lòtgia de la Reina no estaria acabada, però segurament al llarg de la seva vida Esclarmonda de Foix el veuria pràcticament acabat. Sobretot, i molt interessant, és aquest sostre que hi ha a la galeria que dona accés a les habitacions de la reina. És una galeria pintada del segle XIV, per tant, del final de la vida d'Esclarmonda, on pintada de dos colors, el roig i el verd, que eren els colors que se feien servir al Palau Reial de Perpinyà per tota la decoració al llarg de l'any. Doncs veieu aquestes figures que són pintades en les bigues d'aquesta galeria, figures precioses, exquisides. Podeu veure, per exemple, a la part de baix, aquest centaure que toca la viola instrument ja ben antic de l'edat mitjana. Doncs bé, va passar un dia i tornem a recuperar aquesta data del 1285, 1285, feia poc més de 10 anys que s'havien casat en Jaume i l'Esclarmonda. Esclarmonda ja tenia 5 dels seus fills i va començar una guerra. Una guerra entre qui? Entre en Jaume, rei de Mallorca, comte del Rosselló, i el seu germà Pere, el rei de la corona d'Aragó. El rei d'Aragó, comte de Barcelona, rei de València i altres territoris, al igual que Jaume. Per què se disputaven? Doncs perquè havien tingut tot de ple de problemes a Europa i es disputaven un poc també perquè, en el fons, eren pas d'acord amb el repartiment que el pare Jaume I havia fet de repartir tots els territoris entre els dos germans. I en Jaume, en aquesta guerra europea, es va posar de part del rei de França i del papa de Roma. Just en aquell moment, doncs, van decidir declarar-se la guerra, els dos germans. Així va ser que el 1285, en Pere, el germà gran, rei d'Aragó, travessa l'Albera i se'n ve cap a Perpinyà i el mes d'abril d'aquell 1285 assetja el Palau Reial de Perpinyà amb Esclarmonda i els seus fills i en Jaume a dins del palau. Són fets presoners i tancats a les seues habitacions. Aquella nit en què van ser fets presoners, en Jaume, marit d'Esclarmonda, vol fugir i sap pas com ho ha de fer. Així que fa cridar al mestre d'obres, en Ramon Pau, el que era l'arquitecte de les obres que s'estaven fent al Palau Reial, que, recordem-ho, s'estava construint encara, i li demana que li expliqui com pot fugir d'allí. I pensa que pensaràs, en Ramon Pau troba una possibilitat. Hi ha una porta, hi ha un accés, rebentant la paret de les habitacions on el rei és tancat, que pot conduir fins a una claveguera que porta totes les aigües, són aquestes grans canals, que van per sota terra i que porten totes les aigües brutes que es recullen d'una casa, d'un edifici, d'un lloc com un palau. Aigües brutes que porten, podeu imaginar, totes les porqueries i les immundícies imaginables. Per tant, un lloc que fa una pudor terrible. Doncs bé, no hi havia altra manera, així que van cridar un parell de servents, van rebentar aquella paret, van arribar a la claveguera i el rei amb en Ramon Pau i alguns acompanyants van fugir per aquella claveguera que anava a desembocar en un bosquet que hi havia ja fora del recinte del Palau Reial, i d'allí el rei va fugir fins al castell de la Roca de l'Albera. El rei va fugir
Però qui no va fugir va ser la reina Esclarmonda. Esclarmonda es va quedar al Palau Reial. Sabem pas si ella va tenir notícia en cap moment de la fugida del rei. Sí, per tant, va decidir quedar-se amb els seus fills perquè era molt complicat segurament que poguessin fugir tots plegats, o si bé el rei, una mica espantat, podem dir, va fugir sense avisar-la. La qüestió és que Esclarmonda va ser feta presonera per el germà del seu marit, el tiet dels seus fills, i fins que no van arribar ja a la frontera del Principat, doncs no va poder recuperar la seva llibertat, tot i que dos dels seus fills van continuar com a presoners a Torroella de Montgrí i emprès a Barcelona. És una història apassionant, és una història de fugida, sembla un poc de pel·lícula. Esclarmonda té una altra anècdota. Aquest edifici que veieu és la catedral de Perpinyà, i tots segurament heu vist alguna vegada aquest passatge que hi ha per sota l'orgue que va parar fins a una petita capella. Això és el que queda del que era la primitiva, la més antiga església, petita església, que va donar origen a la catedral de Sant Joan Baptista de Perpinyà, Santa Maria del Còrrec. Santa Maria dels Còrrecs és aquesta església primitiva i és el lloc on Sants I, fill d'Esclarmonda, va ser enterrat. Podeu veure aquesta imatge que els representa, però no s'ha trobat la seva tomba, i sabem també que Esclarmonda de Foix se va fer enterrar a la catedral de Perpinyà, però no s'ha trobat mai tampoc la seva tomba. Sabem també que va ser la responsable, la iniciadora de la construcció del convent dels franciscans a la vila de Perpinyà, de la qual es conserva avui en dia encara la capella de la Mare de Déu dels Àngels, podeu veure el sostre, on hi va viure el seu fill gran Jaume, que no va voler ser rei i va decidir fer-se monjo franciscà, cosa curiosa també, i també va ser la responsable de la instal·lació de l'Orde de la Mercè a la vila de Perpinyà. L'Orde de la Mercè era un ordre especial que s'havia creat feia uns quants anys a Barcelona, i a Perpinyà hi tenien un convent on avui en dia hi ha la plaça del Cerer, molt, molt, molt a la vora del Puig del Rei, a la vora del Palau Reial, i una mica més amunt on avui en dia hi ha el Conservatori Montserrat Cavaller. Esclarmonda de Foix, un cop va morir el seu marit, Jaume II, es van acabar retrobant amb el temps, va decidir prendre l'hàbit de la Mercè i va viure en aquest convent com a monja. I va ser un personatge tan conegut dintre d'aquest ordre monàstic que és considerada una beata, gairebé una santa, podem dir, per als mercedaris. Aquest convent de la Mercè era dempeus encara fins al 1972 a Perpinyà, quan les autoritats municipals van decidir enderrocar-lo. En aquesta època va ser quan en Ramon Muntaner, el polític i l'escriptor, el cronista, va portar a Esclarmonda de Foix al seu net, que seria el rei Jaume III, perquè l'eduqués. I el 1215 Esclarmonda es va fer càrrec del seu net durant un any, fins que ella va morir el 1216. Curiositat final: no tenim cap ni una imatge d'Esclarmonda de Foix, ni una miniatura, ni un petit retrat, ni cap representació. No sabem quina cara feia. Si li voleu posar un rostre, el que podeu fer és mirar aquestes imatges. Aquí teniu la mainada de la Bressola anant de visita a l'Ajuntament de Perpinyà a veure la sala dels casaments, els dos gegants de Perpinyà, en Jaume II, i ella, Esclarmonda de Foix. La curiositat és que, evidentment, aquesta imatge no sabem si correspon a l'Esclarmonda real, perquè no tenim pas cap retrat, i l'altra cosa és que aquesta imatge, aquesta geganta, va ser feta el 1991. Per tant, havien passat molts i molts anys, gairebé més de 700 anys, entre Esclarmonda i la seva geganta. En tot cas, és la imatge que podem veure, i si teniu l'oportunitat, aneu-la a visitar. Gràcies i fins la propera.